L'equip de futbol del Despertaferro estem celebrant aquesta setmana que hem pujat de categoria. Estàvem a tercera territorial, als 7 anys. El primer any vam quedar els últims, a més, vull dir que érem un club que rebíem unes pallisses escandaloses, però a poc, amb ganes de la gent i anant aprenent, el 7è any hem aconseguit pujar a segona territorial a falta de 5 jornades, que per nosaltres és un repte històric i per això les celebracions que fem seran històriques en el sentit de festa i gresca. Bueno, avui és el dia més important per ara de la història del Despertaferro, perquè hem pujat de categoria i fem un correbars per celebrar-ho. I ja està. Força ferro! El fet de pujar de categoria, en el fons, no és el més important. El que ens ha demostrat que un grup de gent que va fer esport per passar-s'ho bé amb uns altres objectius, també a la llarga s'ha professionalitzat una miqueta en el sentit que hem fet més bon futbol, val? Però evidentment estem contents perquè és una realització del treball dels anys, no per l'ascens en si, que creiem que és igual jugar a tercera territorial que a segona territorial si el grup de persones que juga no és bona i l'adient. Tenim uns 300 socis a l'entitat i el futbol o totes les entitats, no sé, aquest últim dissabte al camp de l'Hospitalet, el dia de l'ascens, vam arribar a portar unes 150 persones. Evidentment l'afició és el més important que té aquest club. Sense afició no podríem jugar perquè són els nostres amics i perquè els jugadors i entrenadors també som afició. I tot, no s'entén una cosa sense l'altra. El futur del club jo crec que, tot i l'ascens, no ens hem de mirar. El futur del club es tracta de consolidar la gent que hi ha, no pensar a quina categoria estem, ni molt menys. Si es pot pujar a segona, se puja. Si no hi ha diners per fer-ho, no es fa. I sobretot mantenir la mateixa filosofia. Crec que un canvi de filosofia seria una cosa supererrònia i aquest club no tindria futur. I molta gent dels que estem col·laborant, evidentment, no ho faríem.